Hola, em dic Héctor i avui us explicaré com fer una truita francesa. Necessitarem 2 ous, una miqueta de sal i una miqueta d'oli. Per començar, esclafarem els 2 ous en un plat. Quan ja estiguin esclafats, encenem el foc. I li fiquem una miqueta d'oli. Ara començarem a batir els nostres ous. I quan ja veiem que hi ha ampolles, doncs aquest serà el punt en el que podrem ficar la nostra truita a la sartén. I aquest és el punt. Li fiquem una miqueta de sal i la voltem a la sartén. Ara esperem a que es vagi calentant la truita. I quan ja estigui calenta, comencem a intentar donar-li la volta. I quan ja li hem donat la volta, les comencem a esclafar. I més o menys ja està feta. I així es fa una truita francesa. Adeu! Bueno, i la provarem.